Família del Hell Contest. Així anem ja a per la joia de la corona. Tenim ceviche, mireu això, ensaladilla i pico de gallo en nachos. I ara el xef ens va explicar què és cada una de les coses. Vale, ha sido un combinet que porta la típica adresa del ceviche, ¿vale? Cebeta, tomaqueta, un poco de laxa y la han fet en gamba. ¿Qué le has picado? Es lo que nos interesa. Vale, de moment porta unes brossetes picants africanes que tenim així, val? I després el bo que té és que tenim unes barquetes que les plenarem i podem ficar-li Ensenya'm-nos com som qualsevol tipus de salsa. Per exemple, observeu el professional. carreguem el barquet, vale? I, per exemple, mira, Carregar el barco, això és molt del poble. carregar el barco i crema de jalapeño, ¿vale? Y ya tenim un barquet preparat. Molt bé. ¿Qué Bueno, puede ser pues- para mí? Pot ser. Pues anem allà. Tira-li, agarra barquet. ¡Criminal! Bien. De bo a molt bo. Brutal. Buah. Té el punte de picante que me encanta a mí, tío. Bien, espectacular. Un barquet que se mete. Si usted encima, Un poquito más. Veure, Miguel, Sense por. prepare, eh? Salsa de jalapeño esta está en nivel 3. Molt bona. Está en nivel 3, tío. Algú li falta? És molt bona. Molt bona. Miguel, con tu Ferrero Rocher nos has enamorado. la salsa és brutal per acompanyar este tipus de plat. Molt bona. Molt bona. Bueno, tal y como os he dicho, disculpa un segundo, els vídeos no poden ser molt llargs. Ara sí. Així Tenia que una bona tongada. anem a passar, per favor, a l'ensaladilla de polp. Explica-vos, per Així favor. tenim una ensaladilla de polp, val? Que porta a baix una base de querella, Perdona. querella i au, Mariquita, que no se la pot val? fer. I damunt un poc de polp, val? Que l'han calentat una miqueta, entonces té les dues combinacions de temperatura, l'ensaladilla freda i el polp un toc calentet. Vale? L'hem adreçat en un poc de les salses picants que gastem esta nit, que són estes. Porto també un poc de brosses africanes i un pimentó picant. Vale, esto que va. Anem allà. Tinc unes galletetes de tuc ahí que havia de... Ah, sí, agárrales. Ja se li va dant. Jo vaig a esperar-me la galleteta de tu. Per què? Hòstia, Perquè el que- que ho ha dit. Tu eres un ànsia. Ànsia. Coño, que tiene huevo y todo ahí. Home, Ànsia viva. ànsia viva. No diu el xef que mos esperem a les galletetes de tu? Pues espera, collons, espera, eres un ànsia viva. Pero voy a donar una opinión previa. Me pareix poc picant. Com podem fer-ho per millorar-ho? Ahí tens qualsevol tipus de salsa que pots. Entonces, a mi esta m'agrada molt, l'spicy. Miguel, passa Cuidado que les spices una piquen. porqueta Ficar un Ai. poquet que les spices piquen. Això perquè no va. Perquè si ho obris, va. Ahora agarra una galleteta. Aquí, també una. Molt. Pica. Pica, pica, No pica, no pica. Però això de polp, diu. ¡Qué bon! ¡Qué de bo! ¡Me encanta! Josep, no pica. Increíble. Hombre, Miguel. Bueno, de momento el tío Miguel nos ha presentado así dos plats. Els dos estan de 10. De 10. A mi encara ningú no m'ha fet plorar, però sí que és de veres que no m'ho falta tampoc. Estan com per acabar, te pots acabar el plat i demanar-ne un altre. Tranquil·lament. Perdona. Em va plorar de bons. Has de posar-li Que suor. has de posar-li mostassa. I antes de que s'acabi el temps, disculpeu, anem a provar l'últim, perquè els vídeos no poden ser molt llargs. Miguel, per favor, Vale. què mos dus així? Així tenim uns típics nachos, ¿vale? En un pico de gallo, que està composat de pebre cru, ¿vale? Perdona, pico de gallo, què cony és pico de Pico de gallo? gallo és un picaet que se gasta molt en la cuina mexicana, ¿vale? Que és pimentó verd, pimentó roig, pimentó groc i cebeta. ¿Vale? Això el que te dona és un cruixent de verdura. I a part així, pues, se li pot ficar qualsevol tipus de salsa que entre en el mercat. Vale, anem a provar. Anem allà.
Estem veient-vos bé, estem veient-vos... Así ahora porta. Me dicen disfrutando de un putos enanos. Corta un poco de salsa de jalapeño, ¿vale? Un poco de mostaza y un picante de ketchup. Que bo. Mira, Mira este. I sí que no té. Me encanta lo de Wii. Wii han fet una cata para tota la família. Algo que pots ficar en qualsevol plat i en qualsevol taula, ficar i quedar de puta mare sense que agobiar a ningú, tio, sense que t'exploten els ulls. Donem fe perquè Roser continua viva, que és un detall. I està disfrutant Roser continua viva. Sí, sí. Perquè continua. Bien, genial. es que me l'he passat en la Perdoneu, els dos... Aparta d'ahí. Els dos migues, per favor, els artistes. Brutal, brutal. Els artistes. Tornarem. Que gran, per favor. per Els favor. veureu en el de Hell Contest 2020. Segur. Bueno, xics, i xics i xiques. Criminal. Ja heu vist el que n'hi ha, ara anem a fer matar garbes. Besets a tots. Banya la família. Adéu. Espectacular. Que bo.